tarda. I per començar, se sent? Se sent? Sí, suficientment. Honorable conseller Rull, honorable consellera Serret, secretària de Medi Ambient, directora general, degana del Col·legi de Periodistes, diputats, alcaldes, alcaldesses, directores territorials, representants del Consell d'Ús Sostenible de l'Aigua, president d'organismes d'empreses operadores d'aigua, president de la Comunitat de Regants del Canal d'Aragó i Catalunya, directors, directores, personal de l'agència, representants de l'ICRE i altres entitats i sectors i organitzacions que avui ens acompanyen, finalistes del concurs, el concurs de fotografia, amics i amigues, espero no haver-me deixat ningú, bona tarda, bon vespre, benvinguts. Siguem benvinguts a aquest acte institucional per celebrar, malauradament una setmana més tard del que havíem previst, a resultes del decret de dol per al tràgic accident de Freginals, a celebrar, com deia abans, el Dia Mundial de l'Aigua. Com sabeu, es celebra cada dia, cada 22 de març, des que fa 23 anys les Nacions Unides varen decidir convocar aquest dia mundial de l'aigua. En desenvolupament dels acords de la cimera de Rio de Janeiro de l'any 1992. Aquest és un acte auster en el format, molt significatiu en el contingut, pel missatge que transmetem, i molt participatiu, com molt bé ho heu vist. A vostè, com no pot ser d'altra manera, perquè en el context de contenció de la despesa pública així ho aconsella. Però també perquè l'estalvi forma part del nostre ADN, com a societat catalana i com a organització que vella per la gestió d'un bé públic com és l'aigua. Els catalans i les catalanes ja fa anys que hem incorporat aquest aprenentatge i avui podem presumir que a Catalunya hem fet els deures i tenim un dels consums d'aigua domèstica més baix dels més baixos d'Europa, 130 litres de mitjana per persona i dia, mentre que altres països desenvolupats del nostre entorn superen els 350 litres per persona i dia. Cal reconèixer i posar en valor aquest esforç d'estalvi, especialment en un país en el que no sap ploure, com és Catalunya. I més encara en el context dels impactes indubtables que el canvi climàtic i les sequeres cícliques i recurrents ens puguin acabar tenint sobre els nostres rius, aqüífers i en general sobre la disponibilitat d'aigua a l'escassetat en aquest recurs. Com hem avançat en els darrers anys, hem après lliçons. De la sequera vam aprendre una lliçó, sempre és bo, sempre es diu que d'allò que perds no perdis mai la lliçó. Per tant, en aquell moment no vàrem perdre la lliçó. I d'aquesta lliçó que vàrem aprendre, doncs avui hem millorat. Hem millorat com a ciutadans, com deia abans, tenim un dels consums més baixos d'Europa, però també hem incorporat tota una sèrie d'inversions importants que ens aporten una major garantia per a l'ús eficient de l'aigua. Hem incorporat la reutilització, hem incorporat també la recuperació de la qualitat i de la quantitat de les masses d'aigua i d'alguns pous que havíem abandonat. Per tant, hem fet els deures com a ciutadans i hem fet els deures com a administració. Tots els elements aquests ens porten precisament a un model de gestió en el que precisament hem de focalitzar l'estalvi i l'ús de l'aigua. De tot això i de les interaccions entre l'aigua, la sequera i el canvi climàtic, ens en parlarà a continuació el doctor Damià Barceló, director de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, un dels nostres savis i investigadors de reconegut prestigi internacional, a qui aprofito ara i aquí per agrair-ho i haver acceptat la nostra invitació per aportar-nos llum i alguns elements per a la reflexió sobre un tema tan important com és l'aigua per a la nostra societat. Permeteu-me un breu perfil biogràfic del doctor Barceló. Va néixer l'any 54 a Menàrguens, a Lleida. És llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona i doctorat en Ciències, en aquest cas en Química Analítica, per la mateixa universitat l'any 84. Ha estat professor titular al Departament de Química Analítica de la Universitat de Barcelona i científic i investigador destacat del CSIC, del Centre d'Investigacions de la Centre Superior d'Investigacions Científiques. Forma part de diferents consells científics internacionals i institucions, ha rebut diversos premis internacionals també, també premis també a l'Aràbia Saudita, és reconegut a nivell mundial per part de les seves cites, forma part d'un grup selecte de científics dels més citats del món, i també és doctor honoris causa per la Universitat de Ioannina de Grècia. Damià, com vulguis, gràcies. Thank you.
saber res, un científic format aquí i per l'estranger. Primer de tot, volia presentar-me a la Rona, que és consellera, consellers, director de l'ACA, autoritats i diputats, parlamentaris, etc. i amics en general. Bé, intentaré fer una xerrada més, que s'entengui el més possible, tocant diferents aspectes. La influència del canvi climàtic és un, ja tenim aquí també en Gabriel Borràs, que ha fet conferències per l'Agència Catalana de l'Aigua, que s'ocupa d'aquests temes i que, per tant, ja us han fet alguns, els de l'ACA, alguns d'aquestes xerrades, alguns dels elements els coneixeu, però jo aquí insistiré en altres aspectes, canvi climàtic, sequera i altres efectes, altres factors d'estrès. És a dir, tenim a l'ecosistema, una de les preocupacions que tenim a l'ICRA en general, a l'ICRA en particular i a Europa en general, és la protecció de l'ecosistema. Doncs al final em postaré alguns exemples del que és la protecció de l'ecosistema, tenint aquest context global del que està passant. Començarem, per exemple, primer en temes generals. És a dir, sabem que la temperatura de la planeta s'està escalfant, sabem que Alaska ha perdut el gel equivalent al 7%, el que és la part més gelada. Això són des de l'any 1800 i escaig fins al 2010, doncs tenim la temperatura del planeta puja. Tot això són fotos de la NASA. Aquesta és una altra on la temperatura mitjana del planeta ha pujat gairebé 2 graus respecte al que seria el període fins al 2010, 1980-2010. Es veu que la part més fosca, és a dir, perquè no hagués pujat, perquè s'entengui, això és la foto, segurament del fons no es veu, però com més fosc, diguem-ne, més ha pujat la temperatura. O sigui, és fàcil d'entendre que aquí tenim un problema. Per què passa això? Bé, un dels factors importants és els gasos d'efecte hivernacle. Estem parlant de diòxid de carboni, òxid de nitrogen i metà, principalment. Aquí, aquesta, m'entendré una mica més, és una mica una... està treta de la reunió de l'IPCC de París l'any passat, on hi ha els trilions de gasos d'efecte hivernacle que cada any s'envien a l'atmosfera. Segons aquesta hipòtesi de la reunió de París, es va dir que si augmentéssim el biocarbó, el que en anglès és un biochar al sol, és a dir, poséssim més carbó al sol en pràctiques agrícoles, etc., de manera que poguéssim retenir l'erosió, poguéssim retenir tot el que són els fertilitzants, aquest 4 per mil compensaria els gasos d'efecte hivernacle. Això s'ha dit, com sabeu, tot això són hipòtesis que estan basades en diferents càlculs, etc., però, diguem-hi, compensarien els gasos d'efecte hivernacle amb el que seria augmentar la matèria orgànica del sol. Això és molt important tenir en compte, perquè veurem que els gasos d'efecte hivernacle, amb el creixement econòmic actual, doncs anem a una situació complicada. Bé, el que està passant és, parlem de sequera, però parlem el que es parla de situacions extremes. Estem cada vegada tindrem més sequeres fortes i també més inundacions i més desastres. Per exemple, aquest any el que va passar a Nova York al gener, que tinguem la tormenta de neu, també es produeix amb això. És a dir, per bé, tenim el temps de tornar salvatge, ja ho sabem, i cada vegada tenim estiu al mar. Aquest any practicant no tinc hivern aquí a Catalunya, un dels hiverns més càlids des de fa molts anys, etcètera, etcètera. Aleshores, tot això, aquí són més exemples, això ajuntat, per exemple, amb les... Hi ha d'altres efectes del canvi climàtic, evidentment molt importants, que són les zones de calor. Les que veus aquí estan en anglès, les zones de calor. Recordeu que el 2003, doncs a Europa van patir una onada de calor molt forta, a França sol van morir més de 10.000 persones. A Europa es va estimar uns 30.000, i va haver un increment de temperatura entre el 20 i el 30%. És a dir, hi ha tota una sèrie de factors importants a tenir en compte, tindre més precipitacions, més sequeres, més inundacions. Això és una mica... Bé, això està passant i passarà en més o menys mesures. És a dir, bé, aquesta és una mica el que bastants científics creiem i una mica el que hem d'anar fent és adaptar-nos i mitigar-ho el màxim que puguem, però vull dir, això està passant i segurament amb les dades que us posaré després veureu que la cosa va per aquí. Bé, això és una... Jo estava just a Anglaterra el desert de l'any passat i va haver inundacions i això va sortir en un dels diaris anglesos, és a dir, la prevenció de les inundacions, és a dir, és un altre tema relacionat amb això, és a dir, com veieu això ha sortit a la premsa, està sortint, etcètera. Bé, situació de sequera, falta d'aigua, què passa o què passava? Bé, això és del segle XVII, doncs feien processons perquè plogués, no? Això ja ho sabeu, i després s'entén poc encara més,
perquè s'han fet moltes processons que els volies i perquè va ser poder, perquè era la manera que volies bé. Sabem que això avui en dia hi ha mitjans tècnics per millorar-ho i ara posem la nostra experiència, que són molt conegudes per part de l'ACA. Això sabem el que va passar en 1998, vam tenir un episodi molt dur aquí a Catalunya. És veritat que els països que pateixen més sequera són els que n'aprenen més, exemple Israel, exemple Austràlia, exemple Califòrnia, i aquí vam aprendre. Jo crec que es van fer els deures, no ho dic perquè ja els autoritats de debat, sinó perquè va estar implicat i crec que es va fer bé, i crec que totes les mesures que es van aplicar són per tenir. Quan tens sequera, el que has de tenir és diferents fonts de subministrament, no pots tenir només una sola font. Això és el que va passar. Jo recordeu aquesta mala imatge dels vaixells arribant, que bé, que això aquí, per sort no es repetirà, perquè ara tenim ja desalinizadors i tenim d'altres mitjans per fer-ho i hem recuperat els pifes, però vull dir, si han patit, un país que pateix al final sap com resoldre més els problemes. Als Estats Units estan patint un problema molt greu, jo n'he cregut bastant, sobretot a la costa de Califòrnia. Califòrnia sempre s'ha comparat, com sabeu, Catalunya, etcètera. Califòrnia és un dels altres països que també en temes de sequera és complicat el tema. Califòrnia, Austràlia, i aquí estem en una situació similar a Mediterrània. Doncs està patint una sequera des de fa uns quants anys. I estan tenint pèrdues importantíssimes en l'agricultura. Estem parlant de milions de dòlars, ja no diuen milions, milions de quibeus per l'estat terreny. Hi ha una agricultura molt potent i estan tenint, estan, per exemple, les pràctiques dels Estats Units no són com les d'Israel i, per exemple, fan algunes coses que no estan ben fetes, com per exemple la fàbrica de l'acull profund per regar, i ho he vist això per la tele, o sigui, no és que m'ho hagin d'explicar, sinó que ho he vist. Per tant, encara s'ha d'aprendre bastant, sobretot el model israelita, que és el que realment està més avançat. Això és una foto del diari, just quan hi era, perquè sempre m'interessa per la consulta de la premsa, perquè consulta de la premsa vol dir que hi ha preocupació important amb declaracions de governadors, etc. Això és als Estats Units, i després va posar el New York Times aquesta foto que ve d'Israel, volia dir, apreneu-ne. Què han fet els israelites? Tenen el desert aquí i fan bàsicament desalització i reutilització. És a dir, una mica ens hem de mentalitzar que el futur està per desalinitzar si estàs a prop del mar i reutilitzar més. Vull dir, això està claríssim, la tecnologia existeix, es pot fer, el que passa és que, clar, els preus potser no seran els mateixos, perquè algú ha de pagar això i, d'alguna manera, doncs, no se n'haurà de fer càrrec. Però, vull dir, la situació, la realitat és aquesta, vull dir, Israel ha aconseguit fer zones d'esbarjo a desert i així funciona, i els que hem estat sabem com funciona. A nivell global, ara estem encara a nivell global, després ja anirem a exemples concrets per aquí. Quina és la situació a nivell global? Bé, tenim 9 milions de persones, 9.000 milions, 9 milions, i cada any tenim 80 milions de persones més, és a dir, cada any tenim una Alemanya més. Això vol dir que, clar, ens exigim de menjar, de beure aigua, etcètera, electricitat, tot això suposa una situació complicada. Aquí hi ha alguns exemples, la Xina, per exemple, ha revertit l'equivalent amb els últims des del 93 al 2013, ha revertit l'equivalent al Mississipi. Aquí parlem del transvasament de l'aire, d'escandalitzem, els xinos agafen el Mississipi i fan el que els ve la gana. És a dir, bé, no hi ha regulació, no estem a la Unió Europea, però el que vull dir és que s'estan fent coses molt grosses. Vull dir, Catalunya és una... Pensem que Catalunya és... Els habitants de Catalunya és menys la gent que agafa el metro cada dia a Pequín. A Pequín són 8 milions de persones que agafen el metro cada dia. Aquí som 7. Bé, la situació es porta, ja ho va definir el John Bennington, que no sé si sol governar anglès, una situació tormenta perfecta. Arribarem potser en un moment que no tindrem ni aigua ni... Estem esgotant els recursos, però això cada vegada es parla més de més d'escassetat d'aigua, d'escassetat de recursos. Hi ha documents de la Unió Europea que circulen, lligant aigua, alimentació i gas. I ara, un tema relacionat amb això. Aquest és un mapa de la producció mundial del que és la demanda de carn. Com més fosc, més demanda de carn. Què tenim? Bàsicament tenim que Xina fa 20 anys menja arròs, però ara no vol menjar arròs, ara venen hamburgueses i un bistec. Això suposa un canvi brutal. Perquè, bàsicament, tota la soja que produeix Brasil se'n va cap a Xina. Estem parlant d'un... va passar de 7.000 milions de tonelades l'any 1996 a, en aquest moment, 70 milions de tonelades. Perquè l'any dependré, tot el color fosc, vol dir Xina i l'Índia, que són la part d'Àfrica, que tindran un increment d'alimentació brutal. Això vol dir, ja sabeu que, parlem de l'aigua actual, un quilo de carn de vedella, més o menys, estem parlant de 10.000 litres,
camp de porc 4 o 5.000, bé, més demanda de camp, més soja, més cereals, més aigua. Vull dir, això és així, és a dir, fem-ho com ho vulguem i el motor és de Xina. Xina, clar, no estem parlant de Xina. Xina, que és una, són 1.000, que bé, d'aquí uns anys 1.400 milions d'habitants, i la Índia el superarà arribant a 1.600. És a dir, la situació global, diguem-ne, va per aquí. Això ho podem intentar fer sostenible el que vulguem, però vull dir, nosaltres, la nostra acció a nivell de Catalunya, doncs, és, podem fer el que podem, no? Però vull dir, a nivell global, ho podeu comprendre, la cosa va per nosaltres. I aquí és un mapa que també el poso bastant des vegades i que fixeu-vos en els colors, bàsicament us fixeu en el color vermell i el color groc. És un mapa ja que fa 4 anys, és un mapa del que seria l'aigua, dos tipus d'aigua, diguem-ne. La vermella és la gent que té els problemes d'aigua de potable, o sigui, el que seria sanejament d'aigua de beguda, i la groga és la biodiversitat, on hi ha problemes de biodiversitat. Evidentment, la vermella són països, doncs, com la Índia, que tenen problemes de potabilització, Àfrica, grans problemes, aquí hi ha uns problemes de potabilització de l'aigua, vull dir, encara hi ha gent avui dia que la gent no té aigua potable, això som conscients. Però el color groc sí que ens afecta a nosaltres, això és la biodiversitat, això és l'impacte al medi. Però aquí en tinc una altra que m'agrada més encara, que va sortir després, que es parla de l'escassetat d'aigua, la física i la econòmica. La física, fixeu-vos, és el Marroc, Aràbia Saudita, Israel... Tenen física, que vol dir que tens escassetat d'aigua però tens diners per fer desalinitzadores o recuperar aigua dels aqüífers o reutilitzar-la. Llavors tens diners, tens tecnologia i compres aigua, diguem-ne. A fas. Però la econòmica vol dir que no tens calés i, per tant, automàticament no tens aigua. I això és més realista perquè tot això està lligat, evidentment, al cicle econòmic. En aquest mapa aquí, si us fixeu en aquest mapa, Espanya, Catalunya està de color verd. Clar, depèn de l'escala que facis. Si te'n vas amunt de la Unió Europea, ja no és el mateix. Això és un índex d'aigua, també de l'exportació d'aigua, i com més fosc, més falta d'aigua, fixeu-vos que la península ibèrica, tot el Mediterrani, està malament. I això, evidentment, va amb el més. I aquí tenim un altre seguit, també d'Europa, on hi ha prediccions d'augment de temperatura dels propers anys entre 2 i 4 graus per dues d'erosió. La Mediterrània, per exemple, de biodiversitat, una sèrie de temes, escassetat d'aigua, etc. Però quan parlem de promitjos de temperatures, d'augment de temperatura, a la part del Mediterrània es calcula que seran més. Si la mitjana són 2 graus, aquí segurament seran 5. I també es parla que la situació d'estrès que estem en aquest moment, això amb una predicció d'uns 20 anys, estaríem parlant de passar del 19 al 35%, és a dir, molt més estrès hídric al sud de la Mediterrània. Per sort, clar, aquí tenim el mar i podem fer desalinització. I ara aquí anem al nostre país, que és Catalunya, i això és un estudi fet per l'ICRA, amb l'Autonomia de Barcelona, predicció també d'augment de 2 graus de temperatura amb el que seria la lentitud o com l'aigua es torna més estancada, no? Com més vermell, vol dir més estancada. Això vol dir que amb un petit increment de temperatura tenim que molts rius l'aigua passarà més temps, és a dir, hi haurà desconnexió de rius amb tots els problemes que això pot suposar. Això és una predicció, només un increment de 2 graus de temperatura a Catalunya. Això està fet per gent de l'ICRA i de l'Universitat de Barcelona. Veieu que tenim moltes taques vermelles. Per tant, qualsevol increment aquí, això suposa desconnectivitat dels rius, pèrdua d'oxigen, és d'energia, de tota una sèrie de factors importants a el que són els nostres rius. Bé, ara anem ja més a l'impacte, la part més cap al final. Què suposa tot això de cara a el que seria l'impacte a l'ecosistema, que és una cosa que ens interessa amb bastants dels que treballem aquí a Catalunya i a bastants llocs d'Europa, doncs, què és el que passa amb l'impacte a l'ecosistema? Qualsevol sistema d'aquests de sequera, tenim una situació de variació hidrològica, per tant, automàticament hi ha la intermitència, més patogen al sistema, problemes amb el que són els cabals d'aigua, efectes de tot el tema de contaminants, tot el tema de pot haver inclús per l'aspecte del que són evidentment agricultures, etc. És a dir, tot el que són la situació, una situació d'estrès hídric porta conjuntament tota una sèrie d'altres situacions que afectaran tant a la quantitat d'aigua com a la qualitat de l'aigua. És a dir, tindrem tota una sèrie d'efectes associats a tot això. Per resoldre aquests, per intentar donar solucions a aquests problemes,
doncs la Unió Europea ha finançat uns projectes dels quals un liderem des d'aquí, amb grups de l'ICRA, del CSIC i de la Universitat de Barcelona, des de Globacua. Aquí veureu l'esquema, que és molt fàcil, que és una mica quins impactes tenim, quins són els estressors principals, no? Estaríem parlant de canvi climàtic, canvi global, contaminants, que és el medi receptor, que són els organismes, els mecanismes invertebrats, i quin tipus d'efecte es produeix aquí, doncs tindríem pèrdua de biodiversitat, és a dir, quan tu tens diversos temes, és a dir, tinc això, i produirà aquest efecte, bàsicament estem parlant de, en el cas d'ecologia seria qualitat ecològica, i després, què puc fer per resoldre? Evidentment, aquí és d'implicar temes de gestió. Això són grans projectes de la Unió Europea, dels quals uns el portem nosaltres, i relacionats amb aquest tema de, hi ha més d'estrès, de múltiples factors d'estrès. Aquí una mica esquemàticament, una mica el que t'hi poso és, el que tenim són diferents escenaris de perquè hi ha diferents conques a Europa, on es pot veure, on es mira factors hidrològics, factors d'escenari de canvi climàtic, usos del sol, és molt important els usos del sol, i després això, una mica, què passarà, per exemple, amb els contaminants, quan hi ha la suspensió de sediments, etcètera. Una mica que integra totes les disciplines. Això és bastant complicat quan es treballa en temes, en qualsevol tema, però en temes d'hidrologia o temes de canvi climàtic també ho és, perquè hi ha diferents disciplines, no és el mateix un hidrogeòleg que un ecòleg, que un químic, que un microbiòleg, parlen llenguatges diferents i entendre's no és tan fàcil. Ara aquí vull explicar-vos un exemple que és un dels exemples que fem aquest d'això, que després hi ha el cas de Catalunya, ara que aquí és Mediterrani, això és Trento, això és l'Alto Adige, està a Itàlia. Però bé, aquí també el podríem aplicar aquí. Tenim un sistema, que és el riu Adige, on hi ha la part de dalt, la part més neta, i després hi ha impactes d'imbris centrals, ja sabeu que és un dels impactes, els imbris centrals tenen un efecte al riu, és important, hidrologia, tot el tema de transport de sediments, etc. Sobretot la hidrologia, perdó, i habitat, tot el que afecta les espècies, després tractament d'aigües, etcètera. I aquí és molt visual la transparència aquesta, perquè us la posaré. O sigui, tenim la part més neta, que és la part de dalt, i després anem seguint el curs del riu amb diferents impactes. I ara, això està fet amb gent d'allà i gent d'aquí, aquí no cal tampoc fixar del tot, però sí que us podeu fixar en els organismes, que són macroinvertebrats, i veureu com les comunitats, l'apartat 1, 2, 3, 4, veureu que aquí a l'apartat 1 tenim totes les comunitats senceres, més sensibles, i com va variant, segons l'impacte del riu, aquestes comunitats de macroinvertebrats. Són menys riques, i al final del riu, al final, tens una altra. És a dir, l'impacte de la depuradora, l'impacte de la mini central, cada un té un impacte diferent, de manera que al final altera les comunitats de macroinvertebrats. Per tant, això quan has de definir la qualitat ecològica del riu, quina és? No és tan fàcil. Tots aquests impactes estan allí i han de ser perquè el mini central és un riu alpí, però és el que tens, la realitat és aquesta, la foto és aquesta. Això és un dels estudis últims que hem fet i ara aquí anem a una zona ja més coneguda, que és aquí, que és la nostra, que ara aquí hi ha una part que és la part Conca de l'Ebre i una part de Catalunya, que bé, és aquí. Tenim aquestes dues zones on també fem estudis d'aquest estil, o sigui, el que estem intentant mirar amb la capacitat d'aigua, o manca d'aigua, quins són els diferents elements que estressen, o que podem estressar el sistema, i com ho podem relacionar amb les comunitats que existeixen. Bé, això és molt típic d'aquí, tenim rius amb aigua i menys aigua, això estem acostumats, al nord d'Europa no estan tan acostumats amb aquests sistemes, però nosaltres sí, i per tant, bé, és la realitat. I això també és una altra realitat, és a dir, tenim, quan no hi ha tractament tenim una aigua neta, quan no hi ha tractament una aigua bruta i quan no hi ha tractament una aigua neta, és a dir, això és fàcil de veure. Què tenim aquí? Dues gràfiques. Una, dues gràfiques corresponents. La de sota és la del Matarranya i després la part de dalt que és la Bisbal. Llavors, són les comunitats de la resistència microbiana, si tenim tractament d'aigua, la resistència microbiana va bàsicament de que tens, doncs, per exemple, els hospitals o zona on s'estan utilitzant antibiòtics, que hi ha resistència d'antibiòtics, tens formació, tens patògens, diguem-ne, no? Patògens, resistència, i els antibiòtics creen resistències antibiòtiques
residències antigues, que són els hospitals, és un focus important, que després d'això va a parar la depuradora i després d'aquesta depuradora es neteja o no. Si tenim depuradora, evidentment, la residència antibiòtics és molt menor que si no en tenim. Per exemple, aquí, en aquest cas concret, en Matarranya, aquí no hi ha tractament pràcticament. Per tant, veieu que hi ha uns nivells més alts. Això és un altre grup de substàncies, de microorganismes que estan al riu i que hi són. I això variarà, el que bàsicament el missatge és variarà en funció del tractament. Si hi ha més tractament, és un altre element d'estrès que tens. I aquest... també són quironòmics i aquí és fàcil d'entendre que és un quironòmic de control, això són diferents dades fetes també en aquests rius. Quironòmic de l'esquerra és el de control, que és més primet, i el de la dreta és més gruixudet. Quironòmics n'hi ha a molts dels rius que tenim. Què passa? El quironòmic de la dreta està impactat. Impactat per què? Per diferents tipus de contaminants, diferents tipus de contaminants dels que estan molestant rius. Llavors, una mica, aquests quironòmics, ja ho havíem vist aquí al Llobregat, això són els tributaris de l'Ebre, doncs el que li passa és que s'engreixen. És una mica el que dèiem nosaltres, el que sempre hem dit, el que no mate creixer. Doncs aquí sí que es pot aplicar que en aquest cas els quironòmics no els mate, sinó que els engreixen. I això és un factor d'estrès, també, és a dir, o podem dir subsidiari, és a dir, alguns d'aquests organismes, en lloc de matar-los o de canviar-los, el que es fa és engreixer. Això és un altre efecte, també, un efecte del que tenim al riu. I ara... I ara anem a l'últim exemple, que és aquí, hi ha més dades, són dades de quatre rius, el de Xuca, de l'Ebre, el Llobregat i el Guadalquivir. Això forma part d'un projecte finançat, liderat per nosaltres, també finançat pel Ministeri, pel Mineco. I aquí vam estudiar també els termòmetres, diferents impactes, des d'usos del sol, contaminants, característiques físico-químiques, i veure com impactava les comunitats de macroinvertebrats i diatomees. I aquí una mica el que tenim és un resum del resum, això. Penseu, i això ja ho he dit també el Gabriel Corràs, penseu que tenim molt bosc. Aquests quatre rius, el bosc és més del 60%. O sigui, quan parlem de diferents elements que estressen el sistema, hem de tenir en compte que tenim molt bosc. I després hi ha el tema de la gestió del bosc, que això no fa falta que us ho digui, que ho sabeu més que jo. Però vull dir, aquests rius, el més important, els usos del sol és el bosc. Llavors, aquí es van mirar tota una sèrie de paràmetres, com poden ser, es va fer un estudi d'aquests usos del sol, usos agrícoles, usos industrials... Usos agrícoles, llavors es van mesurar diferents paràmetres físico-químics, nitrogen, el fòsfor, etc. I es van demanar diferents contaminants, i el que es volia veure era, posant totes aquestes dades, com podíem explicar la variància, o sigui, què explicava que aquestes comunitats, la variació que afectava les comunitats de macroinvertebrats i de biòfims, és a dir, bàsicament, com afectava la biodiversitat i a les diatomees, és a dir, i a tota la qualitat dels diatomees. Llavors van posar tots aquests dades, a veure si surten els números, no surten els números, però... Aquests percentatges que estan posats aquí vol dir, bàsicament, que quan tu tens un producte, que la variació o els efectes que es veuen en aquests macroinvertebrats i biofilm no es deu a un sol tipus d'efectes, sinó que són efectes combinats. I quan els combines, tenen un efecte multiplicador. És a dir, per exemple, si mires el tema de contaminants, és només segons les dades que vam trobar nosaltres, aquí això és en 2 anys de vigilància i 20 punts de presa de mostres, etc. Només representa un 1%, però quan ho ajuntes amb els usos del sol, amb els factors físico-químics, etc., pots arribar fins al 40%. És a dir, hi ha un efecte multiplicador. Estaríem parlant del que a vegades dic, que és 1 més 1 no és 2, sinó que és 4. I sobretot quan parlem de situacions de sequera, s'ajunta tot, diguem-ne. S'ajunta tots els efectes d'un darrere a l'altre, i el que pots veure són efectes multiplicadors, de manera que explicaríem aquests canvis amb les comunitats que tenim al riu, i això s'ha fet les comunitats ecològiques, les comunitats més a la que seria la qualitat ecològica del riu. No estem parlant de toxicitats o coses d'aquestes, aquí estem parlant només del que és el sistema del riu. Per tant, d'alguna manera, hem de tenir en compte sempre, per això parlem dels múltiples factors d'estrès, no es pot considerar un sol factor, hem de considerar les mines centrals, hem de considerar tot. S'ha de considerar tot si es vol fer un estudi seriós del riu. Si es considera un sol factor, no arribarem a conclusions fiables perquè no hi ha elements, no tenim prou elements de judici. I ara, aquest
i del 45% que explicava la variància d'aquest estrès ambiental i d'aquest problema. Aquí una mica la part final d'aquesta xerrada, és a dir, i aquí està des de la última transparència, una mica quin és el missatge que volem dir bé. Inundacions, sequeres, etc., ens haurem d'acostumar. És a dir, haurem de millorar algunes coses. Sí, s'han de millorar, per exemple, el sistema de drenatge, hem d'estar preparats per assumir aquestes situacions de diferent cabals extrems, i això suposa una sèrie de sistemes millorar, per exemple, potser les infeccions. Són recomanacions que s'estan donant i també per millorar. Nosaltres sabem que aquesta situació de canvi climàtic, de disfunció, de variació brutal dels cabals hi serà i continuarà sent. Per tant, d'alguna manera ens haurem d'anar adequant als nostres sistemes que tenim actuals de sanejament, els haurem d'anar adaptant. El punt 2 ja veieu una mica l'exemple de Catalunya, per això deia abans que quan un, diguem-ne, perdent s'aprèn, la frase aquesta catalana que sempre es diu, aquí és veritat, quan vam perdre, doncs ara tenim, estem preparats aquí perquè s'han fet tots els elements necessaris per estar preparats per una sequera. Millorar la capacitat també de resiliència, és a dir, millorar tot el que són tots aquests sistemes que tenim de col·laboració científica, és a dir, també utilitzar sistemes de vigilància, early warning, o sigui, sistemes de vigilància ràpida que puguem ràpidament detectar senyals, canvis abruptes de sistemes, una mica tots aquests factors. I la notació final és una mica de nivell. Nosaltres tenim uns problemes que són a nivell global que no ens en podem escapar, és a dir, a nivell global la situació és una mica la que us he explicat. Anem en una situació on un esgotament de recursos, hi ha uns països que estan creixent molt, molt fortament i que per tant estan esgotant els recursos i estan fent un creixement molt, molt important. Nosaltres aquí podem fer doncs, el que podem fer. Tindrem situacions de sequera, evidentment. Tenim una tecnologia que també ho podem fer. Clar, tot això no serà tampoc a un cost zero, sinó que tot això té uns costos, si es vol desalinitzar, si es vol reutilitzar, però a la llarga, d'alguna manera, per aquí haurem d'anar. I la qualitat, respecte a la qualitat dels nostres rius i la qualitat dels sistemes que tenim, bé, és la que tenim. És a dir, una mica hem de fer un compromís entre el que és l'activitat industrial, l'activitat agrícola, la qualitat del riu. Hem d'intentar de millorar el màxim que puguem, però una mica el que tenim és això. Quan alteres un riu pel que sigui, doncs l'alteres i les comunitats que viuen al riu també s'estan alterant. I d'alguna manera hem de fer el millor per fer-ho de la millor manera possible. És un missatge positiu, intentem-ho fer de la millor manera possible i bé, perquè tothom estigui satisfet amb el riu i amb les masses d'aigua que tenim al nostre país. Moltes gràcies per l'atenció.